Aquests temps tan estranys que ens ha tocat viure, un llibre ens pot ajudar. Em dic Jordi Porxes Roig i he escrit aquest llibret sobre l'església de Santa Llúcia de Tunyà. Tunyà és un territori molt antic entre Vilamalla i Garrigàs. Santa Llúcia, que havia del segle XII, que era Sant Esteve, va ser posteriorment un lloc de peregrinatge i de plec. Us recomano que us ho llegiu, que sigui una estona ben entretinguda.